Dijous és el dia de la setmana en què el Centre d'Investigació i Producció Artística del Poble Nou, l'Hangar, obre l'espai als artistes de la ciutat. Es tracta dels dijous oberts, unes trobades setmanals per a creadors i desenvolupadors de diferents disciplines relacionades amb l'art digital i la multimèdia. Cedeixen les instal·lacions i la maquinària de forma gratuïta als qui ho sol·liciten i els assessoren en col·laboració amb els col·lectius que habitualment hi treballen. La idea és donar suport a les propostes creatives que els puguin arribar des de diversos àmbits. Ese es un centro para producciones artísticas, pero bueno, estamos abiertos a cualquier, Pueden venir desde estudiantes, también han venido muchos diseñadores industriales, eh, gente del barrio, cualquier persona que estamos dispuestos a siempre a, a, a atenderles.